Però Estalella no se va inspirar de la nada. Abans d'Estalella hi havia precursors molt il·lustres. Potser alguns coneixeré el llibre de Gastón Tissandier, que està reeditat en Altafulla. Este llibre està reeditat, que un preu molt bo, francament està a 20 euros aproximadament. Gastón Tissandier posa las recreaciones científicas o la enseñanza de los juegos, la física sin aparatos, la química sin laboratorio. O sea, intentaven primer col·locar-te el que Feynman deia fa pocs anys abans de morir. Primer oferir el producte a la gent, que la gent s'entusiasmi, i després quan ja els teniu enganxats, pim-va. Pues ja comenceu a la part, si volen ser físics o químics, la part dura, perquè és formal la ciència, i si no, que no siguin ignorants. Bueno, pues este llibre està molt bé, jo va ser un dels primers, crec que abans per d'Estalella. Este de Tom Tidd, fixeu-vos en el Ciris ahí oscil·lant. Això és un experiment recursiu que se fa i se torna a fer moltes vegades. Més endavant el veurem. El de Tom Tidd també està reeditat. Sí, està reeditat. Jo tinc una bibliografia que també la donaré, la posaré a la meva pàgina web. Està reeditat en de les Illes Balears. Però el llibre, el bo, és el Jacques Posana, del segle XVII, finals, quasi en el segle XVIII, 1790 tants. I se diu Recreacions de... estava en francès, Recreacions de filosofia natural, recreació, tal. Està molt bé, però és un llenguatge molt arcaic. Pues tot el que està ahí ha inspirat això, i tot el que està ahí està inspirat. O sigui, no n'hi ha res de nou sota el sol, tot se repeteix, però se contextualitza en materials nous i això. Estos dos llibres, el cita Estalella, este no, però tot està. Però coetani d'Estalella, qui no coneix els llibres de Perelman? Qui no ha llegit els llibres de Perelman? Que té física recreativa, àlgebra recreativa, astronomia recreativa, té tot recreatiu i se poden descarregar d'internet. Hi ha una pàgina web que el punxes i se pot descarregar. Si no te'l compres, perquè un llibre també pots llegir-los en molts llocs, els llibres, en internet no tant. Els coetanis locals d'Estalella, n'hi ha dos personatges que són realment molt interessants. Un és Joaquim Pla i Caragol, de Tanet de Girona, té un carrer en Girona. Jo me vaig comprar el llibre d'Estalella que dice Elementos de Ciencias Físico-Naturales, otras relaciones de cosas, de Joaquim Pla i Caragol. Jo tinc un llibre d'ell de relativitat, que explica relativitat, és coetani, una mica més jove, però és coetani d'Estalella. I lo explica bé. Era llei científica que, malauradament, la guerra civil va frustrar la seva carrera. Un altre és Modest Bargalló. Modest Bargalló va migrar a Mèxic i va crear escola era químic, va crear escola de divulgació d'història de la ciència. Aquí li fan un homenatge en la Universitat d'Alcalá. I fixeu-vos que Modest Bargalló se va cartellar el Pauling. Linus Pauling, Premi Nobel, deia al professor Bargalló: t'escric per agrair-te el llibre que m'has enviat. Li va escriure Bargalló, amb un par de nassos, a Pauling, i li va enviar el llibre. És un premi Nobel, tu tires un llibre en premi Nobel i després el tirar a la papera. I Linus Pauling li va agrair i diu: crec que has fet un bon ús de dibuixos moderns sobre l'estructura de les molècules i els cristalls. O sigui, que un premi Nobel te contesti i te valori positivament el llibre, és un personatge important. Continuadors de l'obra de la ciència recreativa, la gent d'esta, tenim González Blanco, Antonio Estrada, Muriel Mandel, són llibres que ja estan exhaurits. Però jo tinc molts perquè m'he comprat per bici, però estan exhaurits. Però n'hi ha i tots diuen el mateix, bàsicament. És difícil trobar una cosa nova, perquè al final el que no diu un altre, al final tot està escrit. I ara diu, i què faig jo aquí? El meu origen en això està en ells. En l'escola d'estudi del País Valencià, els meus mestres, amics mestres de renovació pedagògica, descreguts de la ciència, me diuen, breument, la ciència, això no té cabuda en una escola d'estiu. Una escola d'estiu, mireu l'ambient lúdic, esto és el Col·legi del Palmerar, fantàstic. L'ambient lúdic és, els cursos que se fan a l'escola d'estiu són aprendre a ballar, aprendre a fer-se samarretes, aprendre a decorar-se la cara, però de ciències això està prohibit. I clar, això me li pica un el cor, com que la ciència és avorritat. Igual que n'hi ha tallers de percussió, tallers de pintura o tallers de literatura, únicament per a fer garabatos, per a fer palmes, ritmes, en què el que ho fas acaba sent ni músic, ni pintor, ni literat. Un taller de ciència pot ser tan recreativa, tan divertit com qualsevol altre. I a partir d'ahí va començar la meva activitat en els tallers, que el primer taller va ser d'entreteniment escolar en l'any 95, ja fa d'això temps, aquí la gent, i s'aplica als mestres esto le ve de naso, le ve fabulós. Per què? Als mestres de primària, perquè en això fan una mica de ciència, fan manualitats, fan decoració, fan destreses i aprenen ciència. I al final li va agradar molt utilitzar algunes coses per als festivals de cloenda o per això del regal del dia del pare o del dia de la mare, que tots ens regalen una mà estampada en fang. Bueno, doncs anem a canviar una mica les tendències i ja comencem a arreglar algunes coses de tipus científic. Bueno, tota l'obra d'Estalella ha deixat saó. Saó és quan plou i
regna la terra. Bueno, doncs jo crec que això ja comença a donar fruits per el tipus de gent que veiem aquí. I una de les primeres coses en les quals jo m'he involucrat és en la Fira de la Ciència de la Setmana de la Ciència de Múrcia, que tenim un xiquet. Esto no veieu gent perquè era de bon matí. Si està a tope, la gent que coneix que va per allà està a tope. Veieu la bombolla de sabó gegant que està fent un alumne meu, que diuen els joglars de la física. En la Setmana de la Ciència de Múrcia, en novembre, veniu, que és fabulosa, si no la crisi no acaba amb ella, que ha acabat en de Madrid, per desgràcia. I en la Universitat d'Alacant fan el Pati de la Ciència, són activitats periòdiques, no únicament es venen les activitats periòdiques properes a aquest territori. En la Universitat d'Alacant fan el Pati de la Ciència, tots els estius, per exemple, de l'escola d'estiu, que fan un DVD que se reparteix a qui el demana, a aquest gratuït. Així que podeu demanar-lo, el DVD que recull les 3 actuacions de l'estiu que fan Lluís Nadal, aquí està César Sancho, en fi, gent molt coneguda, i si no són coneguda, doncs dona igual. Fan experiments per a xiquets, i els xiquets se peguen tortes per anar a veure els experiments abans d'anar-se a la piscina, a estar en primera filera per a veure els experiments. Que seran científics o no, no ho sé, però almenys ja no tanquen la finestreta del cervell per als experiments. Així que aquest enguany tornarà a repetir-se-la, crec que és la 5a edició. Bueno, doncs fixeu-vos, aquí està el meu fill, això és un llit de claus, la filla menuda damunt de la filla gran en el llit de claus, la Setmana de la Ciència de Múrcia. Això és un espill, la màgia de la ciència està molt unida, pareix que no hi ha ningú darrere. El que n'hi ha és el que n'hi ha. Bueno, això tenim com a la Fira de Fires, la de Madrid, malauradament s'ha acabat. La crisi o la ESPE. Però és que dir que la Fira de la Ciència enguany la van a fer virtual, quan la gràcia de la Fira de la Ciència de Madrid és que passaven 150.000 persones o 200.000 persones xiquets veient, fent experiments, i anaven després amb els seus pares, amb els seus iaios, papà, a passar el cap de setmana a la Fira de la Ciència de Madrid, això no té preu. Bueno, doncs s'ha acabat. S'ha acabat i ara ja la gent l'ha deixat tocar de l'ala i això és impossible que torni a renaixer. La Fira de la Ciència de Madrid és magnífica i feia uns llibres, recull de les experiències fabuloses. I la física recreativa sense fronteres, sí. També serveix per a Ricard Barret de Llengües. Això és un congrés de física, de l'adequacions fórmules que vaig anar l'any passat i em van dir, per què no fas una xerrada de física recreativa per als xiquets? I els xiquets són en Sud-àfrica. Estaven problemes de llengua, problemes de cultura, la seva cultura nostra és molt diferent, problemes de diferències socials, cap problema, els xiquets estaven entusiasmats i el mestre també. I tot eren botells de plàstic en coses molt casolanes, se poden fer física recreativa en coses molt més sucoses, però jo intento dur-les en coses casolanes perquè me pesa menys i és més barat. Però, a més de les activitats aquestes, cal esmentar 2 museus, que per a mi el número 1 és el de Màlaga, el Centro de Ciencia Principia, si aneu a Màlaga no deixeu de visitar-lo, fet per professors, són museus fets de baix cap a dalt, no com el Príncipe Felipe de València, que està de dalt cap a baix i és un desastre, o el de Barcelona, que a mi, què he de dir, el nou no m'agrada tant com l'antic. L'antic era més a mà, el nou és massa... En fi. Bueno, doncs, fills d'estos museus, que tots ells són fills del Museu de l'Exploratori de San Francisco, fills d'ells, doncs està el d'Oriola, que val la pena visitar el que està aquí on pas. També està fet per professors, saben el que fan i a qui va adreçat. No està fet per gent de xaqueta i de que se posa a fer presentacions com gent que està, diguem, batent-se el coure. D'acord? Així que museus n'hi ha molts, però jo recomano principalment el d'Oriola, perquè està a prop de Màlaga, perquè la visita paga la pena, el museu està molt bé, i en Visco, Granada, també pot passar que està francament bé. El de València, grava, no val la pena.